Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Moment per la cultura, com cada divendres aquí al Tarragona 100%, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui ens visita un tarragoní d'àmplia i llarga trajectòria artística, que a més és notícia en els darrers dies per diferents bones notícies. Així que avui en parlem amb l'actor i dramaturg Vicente Cañón. Bon dia, Vicente. Benvingut. Hola, Vicenç, bon dia, com vulguis. Vicenç o Vicente. Tanto monta. Benvingut al programa, com estàs? Molt bé, content. També ens acompanya l'Adrià Requesens. Adrià, bon dia. Bon dia. Hem convidat el Vicenç Cañón, entre altres coses, perquè ell ha guanyat el primer premi del concurs de teatre de textos de la companyia Carros de Baco per l'obra La Visita. Ha estat escollida entre més de 250 propostes. Sí. Suposo que content. Explica'ns, com ha anat això? De moment sorprès, perquè clar, durant el confinament famós vaig aprofitar el temps per escriure coses. I una de les coses que vaig escriure va ser l'esborrany de La Visita, no? Que La Visita és la visita que tothom tindrà algun dia. M'enteneu, no? Vull dir... Sí, ho té. Uh-huh. Doncs vaig començar a escriure i la vaig deixar aparcada, després vaig tornar, a l'estiu vaig tornar una altra vegada, i va sortir el concurs de Carro de Baco, que l'any passat ja vaig quedar entre les 10 primeres amb una altra obra, no? Vale, però vaig pensar, doncs enguany ho torno a provar. I per allò, perquè no diguin el pesat aquest de sempre, vaig inventar un email amb allò, un pseudònim allò, perquè no diguin, joder, aquest tio és el de sempre. No, i va funcionar. Total, que es van presentar textos d'aquí i de Sud-amèrica bastant, em va dir la gent del jurat quan van trucar, no? Aleshores, no confiava molt, perquè l'any passat sí que amb l'aniversari és una obra dramàtica, així una trobada de dues persones i tal. I aquesta vegada és un clau d'humor, no? I aleshores vaig pensar, la comèdia no, m'entens? No. Aleshores la vaig enviar dient, bueno, per fer alguna cosa. I, bueno, doncs primer van passar, com de les 250, van passar 30 obres i dic, ah, però mira, sí està, però... T'ho juro que pensava, bueno, ja està, va. I sí, i em van trucar per la nit, allò, volem parlar amb tu, una sorpresa, patatín, patatant, i jo dic, i sí, bueno, pues content i feliç, no? Això del reconeixement, sobretot, no? I de que al final la feina, doncs, té la seva recompensa, no? Mm-hmm. Explicaves que no tenies gaire confiança en guanyar, de fet, si no tinc mal entès, havies presentat també una altra obra. Sí. Com sí, vas sí. rebre la notícia? O sigui, clar, sorprès, perquè l'altra obra, lo intentamos, em semblava més original, no? No puc explicar, perquè si explico allò, de totes maneres, està penjada a la meva pàgina. Tu confiaves més en aquesta. A la meva pàgina web està penjada, la gent la pot allò, descarregar i llegir-la i representar-la, el que vulgui. I confiava més en aquesta, la trobava més original. No puc explicar el perquè, no vull fer spoiler, però... Aleshores, però bueno, i aleshores quan el jurat em va trucar, allò, en aplaudiments, jo sentia aplaudiments i gent amb mascaretes a una videoconferència, i jo, saps allò que dius? A veure, que es posi el president, perquè no m'ho creia, saps allò que dius? No, que es posi la persona, i sí, va sortir la persona, digo, hola, que sí, que te confirmem, que patatín, que patatant, hi ha un premi monetari, però el premi més bonic, penso jo, és que al setembre, toquem fusta, aniré a Barcelona a un teatre, al Teatre de Santa Coloma de Sagarra, a veure la funció representada per una companyia, i a part de l'entrega de premis, el diploma i tota aquesta mandanga que I el premi que suposa per tu en la teva trajectòria? Perquè home, tu ja portes molts anys ficat en aquest món d'escriure, fer teatre. Sí, home, aquest premi suposa alguna cosa especial? 30 anys, però sí, em va agafar allò que després de l'any passat tan dolent que vaig passar, perquè per mi va ser un any desastrós, bueno, per mi, per tothom penso, doncs, ostres, només el fet d'aprofitar el temps, no? En lloc d'estar tot el dia plorant allà i escoltant notícies, només aprofitar el temps en escriure, en llegir, en crear, doncs va ser, ostres, doncs, bueno, al final tens la recompensa, no? Ahir jo treballo a les escoles de Tarragona, soc treballador de l'IMET, de l'Institut Municipal d'Educació, i vaig per les escoles i la gent diu, oh, ja era hora, dic, ostres, em noto que la gent m'estima molt i que tenia ganes això de que em passés alguna cosa així com aquesta, com el premi, no? Tot i que he guanyat més premis amb companyies de teatre i tal, no? I en teatre amb nens, he guanyat uns quants premis ja. El que passa és que aquest, no sé per què, bueno, els astres allò, i ha tingut més ressò. Mhm.
Una obra que, si no m'equivoco, està feta en 5 folis, que eren els requisits. Sí, sí, sí. Explica'ns una mica això que la gent potser no coneix tant. Com és escriure una obra de teatre? Què requereix? Temps, concentració? Perquè ja en portes moltes, no sé si ja les fas com a xurros. No, com a xurros no, però sí, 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 porto unes quantes allò... Sí, sí, home, són... És que escriure teatre va néixer de la... Era una necessitat per mi. Vaig arribar a les escoles a treballar i em trobava amb unes obres molt carrinclones pels nens, allò, obres de dos personatges que parlaven i la resta feien allò de visca, visca el rei, i pensava, ostres, no ho trobo pedagògic això, per tant vaig començar a escriure, i vaig començar a escriure i sobretot vaig consultar la canalla, a veure què us agrada, doncs volem aventures, volem humor, volem por, i vaig pensar, doncs vaig començar. Ara miro les obres que vaig escriure i penso, mare meva. Però bueno, en el seu moment van fer la seva feina, no? I bueno, vaig començar a escriure, i què passa? Doncs escriure micoteatre, que està molt de moda, tens ara justament que quasi no ho podem fer, doncs, home, pensa que cada vegada és diferent. Moltes vegades escric les escenes. En aquesta escena passa això, en aquesta passa allò. I a vegades, com aquesta, no puc evitar. Començo a escriure, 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 escriure. M'aixeco a les 6 de la matinada i pum, obro l'ordinador i perquè no se m'oblidi la idea que tinc, no? I clar, això pot ser almenys 10 folis o 20 folis. I ara dic, ara fes en 5. Ostres! Ostres, allò comptant paraula per paraula, comptant acotacions, treu aquesta acotació, la trec, no cal que digui que se'n va cap a la finestra, no ho dic, ja s'ho faran, i això va ser una feina molt feixuga, molt, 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 vull dir, però al final, mira... I què t'agrada més, escriure o interpretar? Escriure teatre o interpretar teatre? Home, m'agrada més interpretar, el que passa és que, hòstia, ara que estic tornant a assajar amb un grup que hem format aquí a Tarragona, doncs me trobo una miqueta oxidadet, eh? O sigui, em trobo que estic tan acostumat a dirigir, a manar, i ara que quan em mana em dic, és allò que dius, sí, sí, a sus ordres, no? Però penses per dintre, nyiqui, nyiqui. Explicaves que el temps de pandèmia et va servir precisament, no?, per poder-t'hi dedicar en les teves obres. Sí, sí, sí. A veure, quan va passar... Mira, nosaltres el dia... El gener del 2020, juntament amb la Marta Antolín, que és una actriu d'aquí a Tarragona, es van reunir i van començar, perquè ella va escriure una obra de teatre que curiosament passava en un bar, i la meva també passava en un bar. I van dir, ostres, per què no fem una obra arrel d'aquesta idea? I va sortir l'obra que estrenarem al juny, m'enteneu? I aleshores, això va ser el gener del 2020, reunim a 6 persones pels personatges, ja tenim repartides les escenes, tot anava superbé, i de cop i volta, bam, ens tanquen, vale? Aleshores vaig pensar, he d'aprofitar el temps, vull dir, no, aleshores què vaig fer? Doncs vaig repassar els textos que tenien, ella i jo via internet, allò, e-mails, videotrucades d'aquestes, i bueno, després la vam acabar d'arrodonir l'obra de teatre. Després de l'estiu es van tornar a trobar, al setembre o l'octubre, no recordo bé, i vinga, va, comencem a assajar. Una setmana abans d'estrenar-la, tornen a tancar els teatres. No sé si va ser el novembre... Octubre. O octubre. Torna a tancar tot... O sigui, I ara l'estrenareu dins ara, el juny? El juny, el 19 i el 20 de juny, al Magatzem, l'última, una obra que va sobre històries que passen en un bar, no explico més, i que són textos de la Marta Antolí i meus, i que espero que agradin molt. Hi ha de tot, una miqueta de comèdia, una miqueta de drama, una miqueta de tot. Ja veiem que el Vicenç Canyon està ficat en un munt de coses i de projectes, però a més tu treballes, també ho esmentaves abans, a l'Institut Municipal d'Educació, sí, sí, des de sí. Fa 20 anys o més. Més. Portant teatre als nens, no? Sí, és que, clar, això molta gent a Tarragona no ho sap, però a l'Ajuntament... Des de sempre ha apostat per la cultura i les arts a Tarragona, i que més que a les escoles. Aleshores, nosaltres som 6 persones, ara som 5, que anem a les escoles a horari escolar per donar teatre als nens. Per què horari escolar? Perquè les extraescolars només van els que s'ho poden permetre. En canvi, l'horari escolar... La classe es parteix, moltes vegades mitja classe està fent informàtica, l'altra fa teatre, o a vegades tots estan allà,
per fomentar la llengua, l'expressió, el treball en equip. Hi ha moltes coses que el teatre es fa i que no es veuen, però que estan. En aquesta línia, a partir del curs vinent, a l'Institut Martí Franquès s'impulsarà un nou cicle formatiu de grau superior en teatre. Com valores aquest fet? Home, doncs molt bé, ja era hora, no?, que Tarragona nostra... És que, a veure, jo vaig sortir de l'Escola Municipal de Teatre, Josep Ixar, als anys 80, vull dir que era, gràcies a aquesta escola jo estic aquí, perquè tu busques un referent, un lloc on anar, perquè vols fer teatre, però on? He d'anar a una empresa privada? D'acord, però home, si hi ha una cosa municipal, una escola municipal de teatre, doncs d'aquí van sortir molta gent. I penso que per què no? Per què Tarragona no... Hem d'anar sempre a Barcelona? Per què sempre centralitzar-ho tot a Barcelona? Sembla que no passi res més que a Barcelona. Les notícies, mireu molt bé què passa. Parlen de l'estrena, l'apuntador, i parlen només de les estrenes de Barcelona. I dic, i a la resta no hi ha estrenes o què? Doncs això, hem d'una miqueta burxar ja per dir, estem aquí, i Tarragona penso que es mereix culturalment, que està una miqueta així paradeta, parlant clar, doncs mereix un revulsiu i fer coses. Doncs, Vicenç, al fil del que comentes, i per acabar l'entrevista, com veus el panorama cultural o fins i tot més aviat teatral? Perquè sí que hi ha molts grups de teatre a la ciutat. Tu que portes en això tota la vida, com analitzes el moment, com a mínim, de vitalitat teatral i cultural de la ciutat? Jo, seré franc, el problema que té Tarragona és que té mentalitat de poble, culturalment parlant. D'acord? I això en què s'expressa? Què vols dir? Doncs que són capelletes. És a dir, el grup de teatre A no es parla o no va veure el grup B. Si estàs al A, no pots estar al C. Perquè, clar, perquè allò dius, però bueno, però què passa aquí, no? Vull dir, jo he fet muntatges amb gent d'un grup, d'un altre, i hem fet coses xulíssimes. A Tarragona hi ha molta gent, hi ha molt de talent, de veritat que hi ha molt de talent. Només falta una miqueta d'empenta i que la gent s'arrisqui a fer coses. Vull dir, no, és que no som d'una colla castellera, que només, m'entens, la cultura és universal, la cultura és per tots. No es poden ficar etiquetes a la cultura, no. Penso que hem d'obrir-nos i provar coses noves i arriscar-nos i equivocar-nos, però fer coses. Perquè, ostres, és que allò... No, és que jo sóc d'aquest grup i no... Quina tonteria, m'entens? Aquestes capelletes ja van passar a la història, però encara continuen. M'enteneu que vull dir? Que s'han de... Que haurien de passar a la història, però que estan aquí i que de mica en mica, doncs... Home, si l'Ajuntament fiqués la seva part també, doncs també podíem una miqueta també obrir-nos una miqueta més a experimentar, el que acabo de dir, a experimentar, a fer coses noves, doncs arriscar-nos. Arriscar-nos, aquesta és l'expressió amb la que acaba la reflexió el Vicenç Canyon, que avui l'hem convidat per diferents motius. Queda clar que ha guanyat aquest premi per la visita. Has dit que es representarà, s'estrenarà al setembre, no?, a Santa Coloma de Gramenet. Sí, exacte. I abans, al juny, tens l'estrena d'aquesta obra al Teatre al Magatzem. Sí, jo espero tornar aquí per explicar-t'ho més bé. I tota la feina que fa, com deia ell, com ara estava explicant també des de l'Institut Municipal d'Educació. Vicenç Canyon, moltes felicitats. Gràcies a vosaltres per donar-me veu. Moltes gràcies i a disfrutar d'aquest moment professional tan interessant. Gràcies. Gràcies al Vicenç, gràcies a Adrià també. Com cada divendres, el Temps de la Cultura, aquí al Tarragona 100% a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.